Molt bona tarda i benvinguts al Tu Tira de Matadepera Ràdio. Avui el millor programa de l'any, com a mínim, de moment. Molt bona tarda, Arnau. Exactament. Bona tarda, Jordi. Com estàs? Estic fantàstic. Crec que faré el millor programa que he fet en la meva vida. Jo crec que també. Està bé això que ho creiem, Jo crec que faràs tu el teu millor programa. Així m'agrada, amb alegria. Hem vingut aquí A passar-nos, hem vingut a jugar. Bueno, jo anava a dir que hem vingut amb cotxe. Sí. Hem vingut a jugar també, sempre. Sempre. I en cas de dubte més. Exacte. I estic molt content perquè estava escoltant... Hòstia, és que no em surt el nom. És una cançó de jazz. Molt famosa. 555 era el del Benny, exacte, 555 del Benny Goodman, i he dit, all right, estem aquí... A tope de power. Sí, en una hora, a més, en què no solem gravar programa. És veritat. És una novetat. És en rigorós directe, ara mateix, que són les 7 i 1 minut i 33 segons, o no? O no, vés a saber perquè no és rigorós directe. Perquè no és rigorós directe. Estem gravant a la tarda per primera vegada en la història del Tu Tira. Sí, així és. Normalment sempre gravem al matí, migdia. Sí. Normalment acabem de gravar una mica abans de l'hora en què ens hi hem posat avui, o en què ens hi hauríem posat avui si Renfe ens ho hagués permès. Exacte. Vols rajar de Renfe una mica? Sempre, però rajaré poc. Fes un apunt, una nota, un esbós. Un esbós. Un grumoll, una brisna, una esquirla, un bri. Un bri. Això és un formatge. Ei! Com ens hem vist aquí, punyetero, això no ho hem preparat i ens ha sortit molt bé, tu. Rajem de la Renfe. Farem la rajació de la Renfe. Bé, doncs, com sabeu, fot un fred de collons. No. Com deia Espornetes en el seu hitman Rússia, fred de collons. O sigui, vols que el posem? Vinga. Vale. En algun moment tu el poses. En algun moment el poso. Mentrestant jo vaig parlant. I tant. I això, resulta que jo he arribat a l'estació que faltaven uns 5 minutets perquè passés el tren, perquè he dit, home, tampoc cal anar allà apurant. Arribaré a l'estació que faltin 33 segons per agafar el tren. Per tant, dius, no, vés amb temps. Al cap de 20 minuts de l'hora que el tren hauria hagut de passar, el tren encara no havia passat. I a tu algú t'ha informat de per què no ha passat aquell tren? A mi ningú m'ha dit res. A mi tampoc. Això esdevé un problema. Això esdevé clarament un problema, fins que llavors una coneguda d'un veí meu, que té més o menys la meva edat, i que m'havia preguntat abans, escolta, portes gaire estona tu aquí esperant? I jo, home, doncs he arribat que faltaven 5 minuts, tal. I, és que no ha passat el tren cap amunt, oi tampoc? En direcció contrària al que havíem d'agafar. Jo, a mi no m'ha semblat veure'l, no. Vale, res, doncs adeu. Ha vingut i m'ha dit... Ha passat el tren? No, va, doncs adeu. T'ha deixat aventurant-te a la teva sort? Més o menys. Fins que després, al cap d'un moment, em ve i em diu, escolta, mira, que jo he vingut fins aquí en cotxe i vaig en cotxe fins a Terrassa, vols que t'acosti en cotxe? I he pensat, doncs mira, sí, perquè tinc un programa de ràdio per fer i si no vaig així no hi aniré pas a Terrassa. Bueno, és important que hi siguis. És important que hi sigui per fer aquest programa. També és important que hi sigui en Kevin, que encara no s'ha no l'hem presentat. Ha mort al final. Exacte. Ei, Kevin, benvingut. Guai. Doncs això. I ella i una altra amiga seva i jo hem vingut tots tres en cotxe fins a Terrassa i després de Terrassa doncs, fins aquí i tot fantàstic. Però bé, una experiència nova que no ha passat mai a la història, això de que la Renfe faci tard. Els trens funcionen bé, Catalunya puntualíssims. Apenas és deficitari tot això. Tot va fantàsticament bé. Tot és meravellós. Explica'ns breument de què parlarem avui, Arnau. Sí. Amb aquest guió tan fantàstic que veig que no ens hem preparat cap dels dos. No, si hem de ser realment honestos, sí. Preparat sí que l'hem preparat. Cert. El que passa és que el meu guió està al meu ordinador i el meu ordinador està a casa meva i el teu guió no sé on deu ser. El meu guió és inexistent. Bueno, va. Mentre ells estaven fent el guió vaig apuntant un foli i aquest matí l'he intentat trobar i no he estat capaç de trobar-lo. Vaja. Se m'ha traspapelat el paper. Bueno, tot... Oh! Això és nou! Això és nou, tenim sons nous! Tenim sons nous! Tenim sons nous! Molt bé. Hi hagi pau i calma. Tenim sons nous, anirem descobrint-los al llarg de la temporada, que ja estem a mitja temporada, no? Però com que és un any nou, doncs sembla que comencem de zero, no? I no. Però tenim novetats, no només els sons. Tenim novetats, no només els sons, correcte. Una de les coses de les quals havíem de parlar en el programa d'avui, comentar-vos que hi haurà...
Ja comencem a tocar el micròfon, És any nou, però els vells hàbits es mantenen. Mala hierba, puta Espanya. Doncs... Jordi, que ens xaparan el programa, que tenim massa audiència per poder dir aquestes coses. Perdó. Fóssim els Brico Heroes, però... Em redimeixo. En qualsevol cas... Novetats, sí, en el nostre canal de YouTube. LLY? Exacte. YouTube? Exacte. Començarem a partir del mes de febrer. Sí, més o menys. Si les nostres vides més enllà de les zones radiofòniques ens ho permeten. Sí. A partir del mes de febrer començarem a fer les reunions de directors en directe. Exactament, live. Exacte, per intentar recuperar una mica l'esperit del que va començar sent el Tu Tira a YouTube. Exacte, que érem tu i jo, cadascú a casa seva, dient xorrades. Molt underground, ho gravarem amb l'Skype, o sigui, la qualitat d'imatge serà pèssima. Bueno, la que estàveu acostumats el format, en principi, ha de ser el mateix, no? Ha de ser el mateix. Però ja està. Ha de ser el mateix. Sí que és veritat que quan fem els programes a vegades posem dibuixets i fotos i tal, aquest cop no, Aquest cop això serà, posem una plantilla... La teva cara, la meva cara i ja està. I apuntar coses de la reunió de directors. De què parlarem avui? Parlarem d'això. Així veureu com es fa un programa de ràdio. Exacte, un programa de ràdio d'aquests ben fets. Laura Rossell, aprèn-ne. Aprèn-ne. I el paio aquell de Sabadell, que no em cau bé. El que fa planta... Bueno, ara us explicaré una cosa que ha passat amb Sabadell. El tio aquell de planta baixa. Sí, l'imbècil aquell. Com es diu? El surt a l'escapa, però no és l'escapa. No. Ricard Ostrell. Ricard Ostrell. Aprèn-ne també. Que vas així molt de flipadet, molt de ui... Vas de modernet, I ets un tolai. Exacte. I a més, hi ha de més de Sabadell. I a més de Sabadell. I segur que quan et dutxes no et neteges bé els peus. Que això hi ha molta gent que no ho fa, que pensa, com que l'aigua em cau per dalt, ja està tot net. I no és veritat, perquè entre els dits s'hi fot merda, i si no la treus allà es queda, és així. Sí. I ara, si et sembla, anem a escoltar Manrússia. Vinga. Super aleatori tot. Sí. Manrússia sona així, la deixarem una mica perquè no ens sarti el copyright. Però l'altre dia parlant... És veritat, però la cançó és meva. La cançó és teva. Jo no em demandaré. Exacte. Bueno, podria demandar-te l'Albert. L'Albert, prou de feina té amb les seves cabres. Com per estar demandant als seus amics. I ens podria demandar el Joan Marc. Però bueno, el Joan Marc també a vegades... Jo no crec que el Joan Marc estigui massa per la labor, com si diguéssim. El Joan Marc, si no ens va demandar quan el grup es va dissoldre, ja no ens demandarà ara. No en parlarem en antena, doncs, d'això. No. Però Manrússia, que és la millor cançó d'amor mai dedicada a l'última parada de la línia R4 de Rodalies, sona d'aquesta manera. Oye, Vladimir, dime, ¿sabes que es muy grande? ¿Qué? Siberia. S'encén a nosaltres riure de fondo. De plan, és tan dolent que fa gràcia. Fa gràcia, però és que a més ja la coneixem. Sí. Si teniu ocasió, mireu el videoclip, perquè està fet en PowerPoint i és Excel. I ara ve el subidon. Bueno, ara. No, em falta un altre. Ui, ara. Hòstia! Vamos, Sergei! Si teniu ocasió i voleu passar un minut, un minut no, 2 minuts 40 de diversió extrema, escolteu Manrússia. Busqueu Manrússia a YouTube. La posarem en el link de la descripció. Sí, la posarem al link de la descripció. A més, és notori mencionar també que nosaltres vam composar Manrússia i després vam agafar la lletra de Manrússia, la vam traduir 27 vegades a través del Google Traductor i vam tornar a cantar el que ens va treure, que és la Manrússia versió mal. Que si Manrússia és de 10, la versió mal és de 14 o 15. Manrússia és un 10 sobre 10 i Manrússia versió mal és un 5 sobre 7. Si algú té cultura mèmica ho entendrà. Només us diré que la tornada de Manrússia diu fred de collons i Bing ens va traduir boles fresques. Algunes boles fredes. No. Fresques. Boles fresques. No, jo recordo haver sentit algunes boles fresques. Això és una altra cosa que em fot nerviós. Per què Bing? Has dit al principi Google i no era Bing. És el traductor de Bing, perquè si ho feu mal del tot. Home, i tant. Per què alguns és boles fredes i altres algunes boles fresques? No ho sé. Hi ha una frase que diu jo no sóc peix wotur i jo
Mira, jo tampoc ho soc, però tampoc sé què és. Potser sí que ho ets i no ho saps. Potser va traduir urs malament. O sigui, urs és urs i va traduir urs. I jo dic, bueno, doncs escalf. O sigui, va posar 2 R's en comptes de 2 S's. Bueno, mira, aquí cadascú saluda com vol. Fos aquest el major dels nostres problemes, jo afirmava, Home, i tant, tenim problemes molt més greus. I tant. Problemes molt més greus com que ha començat l'any. Exacte, home, això en si no és un problema. En si no és un problema. No hauria de ser-ho. No. Ara. Mira, saps què? Trauré el cartellet aquest. Sí, perquè no pares de tocar-lo. No paro de tocar-lo i et posa nerviós a tu i et veig que et va posant nerviós i em posa nerviós a mi també. El deixarem aquí, després el tornarem a posar quan acabem. Estic veient també, Arnau, que es comença a fer de nit. Sí? I tu no tens els llums encesos. No, però I viuràs a la penombra. Sí. Vale. Primer tema del dia, avui, en aquesta nit, tarda, vespre, fresc de gener, inici de l'any. Sí. Com ha començat l'any? Com ha començat l'any? No és una pregunta, és una exclamació. Però com ha començat? Hòstia, amb neu? Sí. No s'havia vist tanta neu junta des del funeral de Maradona. Que és un acudit d'aquests que ja han prescrit, però fan molta gràcia. Però fa gràcia igual, és a dir... Sí, com ha nevat, Depèn de on. A casa meva, ni una volva. Oh, mira. Ni una, Casa meva, 5 centímetres. Bueno, ja m'agradaria tenir-los a mi 5 centímetres. Sí. De neu. I tant. A fora. Home, sí, perquè si... Home, hòstia, si tens 5 centímetres de neu a dintre casa, nano... Escalf. I molt d'escalf. No, però... Jo, clar, és a dir, la neu està bé que nevi fora, poc, sí. Perquè fa bonic. Sí. Ara tinc tos. Això no toca. Ai, saps allò que notes que la tos va apareixent? Sí. I dius, ui, se viene? Pues ja se ha venido. Sí. Doncs sí, ha nevat molt. Madrid ens roba la neu. Madrid ens roba la neu. Espanya ens roba. Perquè Madrid tenen la versió premium de l'hivern. En canvi, els catalans... Això és una cosa que tampoc és meva, he llegit per Twitter. Justifica la resposta. En canvi, els catalans són d'anar canviant el mail per anar tenint els 30 dies de prova gratis. Nosaltres tenim l'hivern prova gratuïta. Exacte. I Madrid han pagat la versió premium. Home, està bé que paguin. Ja que no paga ningú, doncs com a mínim Madrid, que paguin. Que pagui el Juan Carlos, que li sobren molt els diners. Li sobren tant els diners que se'ls ha anat emportant a tots els llocs del puto planeta. No, és que he posat diners a l'Aràbia Saudita, doncs resulta que tinc un amic que és xec. Ojo, jeque, en català és xec. No és sheik? Potser sí. Si hagués dut l'ordinador, ho podria buscar, però com que no l'he dut, no ho buscaré. Treballant la inconcreció. Sí. Ni que fos la primera vegada que ho fem, això, en aquest programa. No, som molt inconcrets. I això, doncs, ha nevat un colló a Madrid? Sí, home, a Catalunya... Bueno, a Catalunya hi ha llocs que... El Principat, ull. Quin Principat? El català. El català, el bo. I el Principat català és Catalunya, i també és la Catalunya Nord, i també és les Balears, i també és València. No, de fet no. Bueno, però de fet, això que has dit tu són els països catalans. Bueno, treballem la inconcreció. Bueno, però jo això que sí que la concreció, doncs també t'ho puc dir, no? Bueno, doncs ara hem agafat un to molt calmat, molt tranquil. Molt de la nit dels ignorants. Benvinguts avui a la nit dels ignorants amb Jordi Rodó, Arnau Font i Kevin Cansalada. Parlarem dels països catalans. Si ets un oient habitual de Ràdio Matadepera i ara escoltes això, no et sorprenguis. No. Jo crec que si ets un oient habitual de Ràdio Matadepera, res del que escoltis els dimecres de 7 a 8 del vespre et sorprendrà. Benvingut a casa. Benvinguts a casa. Molt bé. Tenim, no només, me n'acabo d'adonar, no només tenim sons nous, sinó que tenim musiquetes noves. Tenim musiquetes noves. Fantàstic. És que he estat fent feina aquest Nadal. Així m'agrada. Home, com a mínim que un de nosaltres treballi. Home, hem treballat tots dos aquestes festes. Mira, m'agrada que treguis aquest tema. Treballat tots dos. Sí, perquè què et sembla si acabem de... Sí. Jo ja havia tancat el tema neu. Però llavors anirem endavant i enrere en els grans temes. Sí, com si fos el Tutira, això. Exactament. Vinga. Com si fos el Tutira. En realitat és l'informatiu de Matadepera. T'imagines que l'Albert ve un dia, obre la porta i ens diu, mireu, nois,
Heu de fer l'informatiu. Resulta que hi ha hagut una catàstrofe nuclear. I l'heu d'explicar vosaltres, que sou els periodistes amb més rigor de tot Matadepera Ràdio. Hi ha hagut una catàstrofe nuclear a Txernòbil i nosaltres... ¡Y hace poco! ¡Ya está aquí la guerra! Fantàstic. I és que amb aquesta música tot fa més gràcia. Tot és millor, tot és millor. O sigui, m'hagués pogut buscar un àudio d'aquests de riures, que són gent morta. Ai, sí. No tinc riure. Bueno, no passa res, ja riem nosaltres. Oi que sí, Kevin? Sí. Doncs ja està. Doncs això, bueno, esperem que no passi mai, que no hi hagi mai una catàstrofe nuclear i que ho haguem de narrar nosaltres. Perquè seria un punyetero despropòsit. Seria horrible. Aleshores. Hem treballat aquestes festes. Hem treballat aquestes festes. Sí. Què hem fet? Explica'ns-ho. Molt bé, doncs us ho explico. A Sant Adrià de Besòs, no del Besòs, sinó de Besòs, és una cosa que he après a aquestes festes. Nunca te costarà sin... Sí. Anava a dir puta Espanya, però sense saber una cosa més. Ja ho hem dit, no cal tornar-hi. No cal tornar a dir-ho, això. Aprendre una cosa nova, Exacte. Que és bonic, això. Escalf. Doncs això, a Sant Adrià de Besòs, com a la immensa majoria de poblacions catalanes, aquestes festes han vingut els Reis, Mags d'Orient. Sí. Com que no sé mai quina és la forma correcta de dir-ho, jo dic la forma més àmplia. Reis de l'Orient. Reis de l'Orient, doncs aquests. Els Reis Mags és de Reyes Magos d'Espanya. Doncs han vingut els Reis d'Orient, per sort no han vingut en furgoneta. Aquí ens hem passat. O sigui, puta Espanya sí, però ui, furgonetes no. Aviam, una cosa... Aquí hi ha una doble barra, m'ha dit. Que no està bé, això. No està bé. Han vingut els Reis Mags, els Reis de l'Orient, que porten coses a la gent. I hem escoltat molt aquesta cançó. Vaig a posar-la. Posa-la. Crec que no és aquesta. A mi no era aquesta. No em sona això, Però és que posa, ja vienen los Reyes Magos, que és la cançó que tocava. Sí? O potser no és aquesta versió. Pues no. Escolta'm una mica més. Aviam, és la mateixa lletra, però és una versió, és a dir, és una versió una mica com si diguéssim a Sant Adrià del Besòs hi ha el barri de la Mina, que és on vas estar treballant tu, ara acabarem d'explicar en què. Una abraçada. Escalfa, per la gent de la Mina. Escalfa tota la gent de la Mina, gràcies per no apunyalar-me. Està bé, això. I jo crec que una mica tira això cap a la gent de la Mina. No només de la Mina. Mineja, això mineja. Però no era això el que vam escoltar, però és igual. La cosa està en que els Reis, com que són d'Orient i també són mags, tenen molta feina. Ui, han de fer un munt de regals i no volen quedar malament amb la gent i han d'anar a dir hola pels puestos, i un d'aquests puestos és Sant Adrià del Besòs. Correcte. I el que van fer els Reis va ser posar-se en contacte amb l'Ajuntament de Sant Adrià per dir-los, mireu, estem liadíssims fent mascaretes per repartir els regals, fent els regals i fent certificats d'autoresponsabilitat. Aquest any no tenim temps de venir a saludar. Com ho podem arreglar? I l'Ajuntament va dir, tate, conec un noi que fa teatre i que això us ho pot arreglar. I aquest noi era jo. I vam estar fent representacions teatrals. Representacions teatrals, exacte, diferents, a 4 punts de Sant Adrià del Besòs. Exactament. Els Reis de veritat estaven fent feina de rei. Fent feina de rei en el backstage, com si diguéssim. I nosaltres estàvem fent una mica el piuli. Exacte. Érem com una subcontrata. Sí, ben bé això, però sense contracte. Ei, tot en bé. Tot estoncs. Total, que això, i jo vaig fer l'obra de teatre, vaig fer els Reis, no els hi semblava bé les 7 primeres versions que vaig haver de fer. I a la 8ª van dir, mira, aquesta està bé. I tira per aquí. I llavors, doncs clar, necessitava gent i perquè fessin de Reis, per saludar i tota la pesca, sota l'aprovació estricta dels mateixos Reis. Ses majestats. Ses majestats, els Reis d'Orient. I una d'aquestes persones, doncs resulta que va ser tu. Va dir, el Jordi, sí, que és una persona amb el cabell fosc i llarg i una mica de barba així com mal,
li farem fer de reimmersió, Que és el riu blanc. que és el riu blanc, segur que no es nota. Aviam, molt lograt, tot. Sí, perquè a més, entre la mascareta de color blanc, la perruca de color blanc i la barba postissa de color blanc, no se't veia la cara, Jo portava, a l'últim dia, les meves orelles volien morir. M'ho imagino. Pensa que jo a la meva orella esquerra hi portava la mascareta, que dius, bé, la barba, Bueno, les meves ulleres val. i un micròfon, tio. Jo anava... Que el cap et pesava. Vaig entrar fent de reimmersió i vaig sortir que semblava el Dumbo, tio. Era una cosa boja. Jo tenia les orelles vermelles. Tens fred, Jordi? No, les orelles estan vermelles del dolor. I què va passar? Jo et puc explicar què va passar a la mina. Explica què va passar a la mina, que crec que el que t'explicaré jo ho superarà. Ho superarà. Bueno, estàs aquí posant les expectatives bastant altes, És que, ojut. Bueno, a la mina hi ha molt bona gent. Sí. Bé, de fet, el Foraster va fer un programa a la mina i va dir, gent de la mina sou molt bona gent. Però... I aquest home no menteix mai, Mira, aquest silenci és jo pensant, perquè em sembla que ho diu a tot arreu. Sí. Aleshores, potser no menteix? Però aquest home, aquest home, el Quim Masferrer, jo me'l crec, Bueno, bé. El Quim Masferrer em diu, en 18 mesos faré la independència i deixaré de ser diputat al Congrés dels Diputats. Votat, Votat, jo me'l crec. Més que... Més que segons qui. Que anava a dir noms i cognoms, però no cal que diguem que tothom està pensant... No, Gabriel Rufián, una altra ratota que podria estar in viu i no passaria gaire res. No desitgem la mort de Gabriel Rufián. Però, bueno... No la desitgem. No ho condemnem, però tampoc ho aplaudim. Sí. Home, jo ho condemnaria, si algú ja mata el Gabriel Rufián. Vale que és de Sabadell. I que és una mica una rateta. Però que tanta gent que ha agafat la Covid i que... No, ens estem empantanegant una mica. Sí. Ens estem... Ei, no tenim riures, però tenim aplaudiments. És una merda perquè no volia posar aplaudiment. Bueno... Jo volia posar això. Tira't per la feina, que t'estàs encant. Però m'he equivocat. No passa res. El cas és aquest. Estàvem a la Mina, que és un barri on hi ha molt bona gent, i també hi ha molta gent d'ètnia gitana. Sí. I no sé si mai heu anat a passejar per la Mina, però la Mina és com una ciutat paral·lela a la resta de ciutats del planeta. Tenen les seves pròpies normes, les famílies van sempre juntes i parlen molt fort i es criden i són com molt echados pa'lante i molt d'allò, no? I va venir una família i una nena petita, no? I la Mar li va dir, mira, Paula, ese paquete es pa ti. I la Paula va dir, pues si es pa mi lo cojo. I va saltar la valla que hi havia, va agafar el paquet i va fugir. I que se'n anava cap a casa. Sí, i jo pensava, hòstia, Paula, una cosa. No voldria jo ara... No, jo no vull trencar la màgia del Nadal, però estàs emportant una caixa d'Amazon buida. Que potser si tu agafes un paquet que fot 4 pams i notes que pesa 20 quilos, és perquè està ple, però si no és el cas, doncs... I la nena va cap allà i la mare li diu, ai, mira que graciosa, que s'ha cogido el paquet. I jo pensava dintre meu, home, graciosa, sí. Però estaria bé que aquest paquet... Però el necessitem per fer l'acting. Exacte. No ens va bé que el tingui la Paula. I li vam dir molt amablement a la mare que ens tornés el paquet i ens el va tornar. Molt bé. I això va ser de lo més hardcore que ens va passar. Bueno. Una senyora que em va dir, me sujeta el niño. Que tenia un bebè, volia fer-se una foto amb el rei. Sí. Me sujeta el niño. I jo, en plan... No puc agafar cartes pel Covid. Exacte, no puc agafar cartes pel Covid, agafaré un bebè. Saps? Igual... No me puedes sujetar el niño. No és sujetar el niño. En plan, no coger... Aguanta'm això un moment que em lligo les sabates. Com si fos un paquet, no? Subjecta'm el nen. Home, no, això no es fa. I ja està. I en principi això és el més hardcore que ha passat. Ara vull saber què et va passar a tu, home. No, a mi, per sort, no em va passar res. Bueno. Però una altra de les persones que treballaven també com a delegats reials, per dir-ho d'alguna manera, era un bon amic meu que es diu Genís. A vegades escolta el programa, el Genís. Una abraçada, Genís. Hola, com estàs? Espero que tot bé. Vols que li enviem un missatge? Hola, Genís. Som la teva consciència? Tot el que has viscut fins ara és una ficció. Sí, i truca a la mama. Sí. I parla amb ella. Ella t'ho explicarà. Sí. I petons. Abraçades. Escalf. Coratge. Llum als ulls i força al braç. Ja està. Se m'ha desmuntat el personatge. Sí. El Genís també treballava en un altre dels espais. Diguem-ne que el que estava just a tocar del barri de la Mina. Que és? Sí. Molt bé. Besòs.
Ell estava al pavelló Besòs. És tot el que... Pavelló Besòs, de Sant Adrià de Besòs? Sí. Molt bé. És tot el que jo sé d'allà. Vale. Sí. La localització més concret, no em demanis que ho sigui, perquè no... No, tampoc t'ho demano. Val. Aquest programa treballa en concreció. Sí. Total, que el segon dia el Genís va anar a dinar, perquè s'havia de fer acting matí i tarda. Sí, és important dinar. I dinar és important. I com que allà feia més fred que la comunió del Pingo, doncs... No l'he vist venir. Bé. Ja ho tens, tot per tu. Gràcies. Com que allà on estava el Genís i a tot arreu fotia un fred de collons, com dèiem en Rússia, el Genís, juntament amb un altre dels actors, que es diu Carles, van decidir anar-se'n en un parc que hi ha allà al costat. Hi ha uns bancs, tocava el solet, i han dit, mira, doncs ens quedarem aquí, que com a mínim fa sol, i estarem bé. I allò que, estaven menjant el seu dinar, xerrant de les seves cosetes, i de cop i volta apareix una dona que estava passejant un gos. Bé. I es posa allà a xerrar amb ells. Vale. I explicant, al principi comença a explicar doncs, que és un barri normal, allò d'allà és la mina, però que tampoc està tan malament com la gent. Allò d'allà és Mordor? No, home, no. Això està bé. Simba, veus tots els territoris que els rega la llum del sol, tot això serà teu. I aquell lloc d'allà on toca l'ombra, allò és la mina, Simba, no hi vagis mai. No, home, no, tampoc. Aquesta és la imatge que tenim la gent que no vivim a la mina. Correcte. Segons aquella senyora, doncs tampoc és tan xungo. Excepte quan comencen a ploure coses. Que allà que has de llançar el matalàs i tu vius en un 8è pis, doncs agafes, obres la finestra del menjador i fots el matalàs avall. I algú ja se l'emportarà. Sí, em sembla molt fort, Que et fa mandra llançar les escombraries? Finestra al menjador. Home, però, aviam. Que et fa mandra, que se t'ha cremat el menjar? Finestra al menjador. Però això sempre? Això és el que diu el Genís que li va explicar a aquella dona. Però aquella senyora era trumina? Home, pel que m'explica el Genís, jo crec que sí. Si algun oient és de la mina, que ens ho faci saber i ens ho expliqui. Sí. Però que fora d'això, tot molt bé, tot molt normal. Ell va dir, la dona deia, en este barrio hay de todo, menos prostitución hay de todo. Jo crec que aquesta dona, per atrevir-se a fer aquesta afirmació, ha de conèixer la mina. M'ha agradat molt que no hi hagi prostitució. Està molt bé. Perquè a mi la prostitució no està bé. No m'agrada. Gens. Em fa molt fastiguet. Sí. Crec que és una... No entraré en una discussió sobre la prostitució, però només diré que no m'agrada. No està bé. M'agrada? No està bé. Hi ha gent que li agrada. Bueno, mira, doncs... Doncs també hi ha gent que li agrada el reggaeton. Ja, però una cosa és bastant pitjor que l'altra. Correcte. Llançar coses per la finestra. Llançaven coses per la finestra i el Genís va pensar, bueno, bé. No acaba d'estar del tot bé això. I de cop diu el Genís que se sent pa! I tant ell com el Carles es queden com parats del pal. Petardos. Què ha passat? Què està passant? La dona se'n va adonar i els va dir, no! Això són trets. Ei, molt bé. Fantàstic. Bueno, això són trets, però no us preocupeu. Passa un parell o 3 de vegades cada dia i és només perquè fan trets a l'aire per provar les armes. Però què collons? Però en quin moment? I el Genís es va preocupar fort perquè la dona els va dir, normalment no passa res, però a vegades les bales cauen. Hòstia, aviam. No, però a mi no és un barri molt bo, aneu-hi, sempre que podeu aneu-hi. Porteu casco. Però, en sèrio, la gent... Això és el que va explicar el Genís. De fet, tinc una nota d'àudio del Genís que bastant llarga, no la posarem ara, però... Hauria sigut un document maco. Hauria sigut un document maco. Vaig a buscar-la. Ves a buscar-la. Mentre l'Arnau busca això, que no sé massa quant temps tardarà, no tinc massa res a explicar-vos, així que vaig a posar un separador de Matadepera Ràdio i amb una mica de sort, quan l'Arnau hagi trobat el d'allò, el separador s'haurà acabat. Aquí ja està. Home, ara vull posar el separador. Posa el separador. Matadepera Ràdio. Benvinguts a casa. Gràcies, Pere. Són 2 minuts 43 segons de nota d'àudio del Genís. O sigui, no l'escoltarem pas tota. No l'escoltarem pas tota. Però hi ha algun tros interessant? Vaig a buscar-ho. Collons, però no l'has trobat aleshores? No, cony, tio, però perquè he trobat la nota d'àudio. Doncs mira, et mutejo el micròfon perquè puguis escoltar-la i ara quan ja l'hagis trobat m'aixeques la mà i em dius Jordi, l'he trobat, i tal, no? I mentrestant us explicaré una cosa molt interessant
que és que avui he fet una reunió del meu treball de final de grau amb la meva coordinadora, que es diu Eli, una bellíssima persona, i no ho dic en broma, ho és de veritat, estic profundament enamorat d'ella i crec que m'ha ajudat moltíssim a MATFG, és una persona superinteressant i a saco de guai, no? Però m'ha trencat el cor avui perquè he descobert que era de Sabadell i això m'ha trencat la vida perquè Sabadell, mereix res més que la mort i la destrucció. I l'Arnau sembla que ha trobat a l'àudio i ara ens ho explicarà. Sí, així és, he trobat l'àudio. No he trobat el punt ben exacte, però he trobat el moment en què acaba d'explicar les coses que van llançades pel balcó, en Genís, i comença a explicar doncs això, la part strong de la història. Enfoca bé el micròfon aquí. Jo crec que així se sentirà. Sí, però per davant. Així? Així. Molt bé. I li fots el play. I llavors de sobte se sent pam, pam, pam. I penses, què cony? Un moment, què és tot això? I diu la tia, ¿oís eso? I jo, sí. I diu, esos son tiros. Y yo, hostias, vaya, qué cosas. Pero solo suelen ocurrir como 2 veces al día, como mucho. Y yo, menos mal, no son 3. Pero bueno, y la tía ens diu, pero es que disparan al aire, pero bueno, a veces las balas caen. Y yo, hostia puta la gravedad. Pero solo pasa en los bloques esos de ahí, aquí en el parque no. Y yo en aquell moment estava pensant, dic, bueno, ara li envio un missatge a l'Arnau i li dic, escolta Arnau, o fem la resta de la funció al parque o me'n vaig. Perquè m'han dit que el parque és l'única zona segura de tot el joc. Hòstia, m'agrada molt. Bàsicament és això. Solo 2 o 3 veces. Tampoc n'hi ha per tant. No et flipis, no és que passi cada 5 minuts. Exacte. Solo 2 o 3 veces al dia. Bueno, això és el que ha passat, que a la mina roben regals, llencen coses per les finestres i disparen al cel. I ara estic veient que al costat teu hi ha uns nois. Sí, jo els veig reflectits al vidre que ens separa. La teva llum, me la veuré. Servir-li acabat. Vaig per tu. All right! Molt bé. Ara potser hauries hagut de posar els aplaudiments, no? Oi, sí. Gràcies. Tu, que l'aplaudiment més llarg que havien fet algú va ser el Plácido Domingo, quan va acabar una òpera, que em sembla que era Turandot, a l'escalinata de no sé on, que van estar com... Ves que no sigui a l'escala de Milà, no l'escalinata. Eso. L'escalinata de no sé on. No voldria ser jo repel·lent ara, però... No, som inconcrets, menys quan som concrets. A l'escala de Milà, que va durar com 29 minuts d'aplaudiment. Mitja hora. Jo crec que ja... Però això ja és de mala educació. És excessiu. Al Plácido de Plat, tu que me'n vull anar a casa, que estic cansat, va fotre una òpera, estic suat, estic brut, vull dutxar-me... I la gent allà... Ole! Bueno, ja... Ole! Jo crec que, però, que si algú es mereix un aplaudiment així per cantar Turandot és el senyor que vam veure tu i jo a Praga. Mira. Poques vegades a la vida... M'he sentit més enganyat per una cosa turística i he estat a Praga, també. A on? El dia del pastel de abuela. Hòstia, el pastel de abuela, tu. Mira, m'estic allunyant del micròfon perquè mira que és fort que estic apartant-me. Hòstia, David! Nena, el pastel de abuela. És que va ser dur, però... Un dia podríem fer especial viatges. I portem a l'Adrià. Perquè l'Adrià té molta gràcia explicant coses divertides. Sempre l'hem portat per parlar de coses serioses. Però també a vegades fa rissis. I tant. Molt breument. Vam anar a Praga, vam escoltar Turandot, i el senyor que cantava, el que fa el Vincheró, el que fa l'ària, el que feia el paper que també va fer el Plácido Domingo. I el Pavarotti. També. Hi ha molta gent que ha fet... Sí. Però aquest senyor, home, bé, allò que es diu bé, no cantava. Home, cantàvem bastant millor que tu i que jo junts. Tampoc cal llevar-se gaire d'hora. Sí, però aquest senyor cobrava, Sí. Però aquest senyor és... Clar, tu dius, hòstia, anirem a Praga, anirem a veure Turandot, Jordi, vinga, sí, som-hi! I estàs allò com generant-te hype. També diré que el preu de l'entrada... Car? Home, no era. No era. Jo he mirat Turandot al Liceu i les entrades de 90 pavos no baixen. I allà que ens va costar 30 tot just. Més o menys. Home. Parlem-ne també d'això. Vam anar a l'òpera i nosaltres vam dir l'entrada ens ha costat 30 euros, anem arregladets, però no ens flipem. I jo vaig anar amb una camisa i tal, i allò que entrem a l'entrada, al vestíbul, el Nardonit Valo, que és el teatre
de l'Estat, el Teatre Nacional, i veiem gent vestida com molt malament. Un senyor portava com una mena de disfressa d'unicornio perquè feia fred a fora i tal. Tota aquesta gent portava una motxilla i quan va ser hora de començar l'espectacle es va treure la roba de merda i anaven tots amb traje i corbata. Però en plan extreme. Hòstia, m'he gastat la pasta aquí. I els veies allà amb una entrada que potser els havia costat 10 pavos, però els tios amb unes robes, amb uns ropajes i les noies uns vestits i uns d'allò, i l'Arnau i de plan, bueno... I era graciós perquè érem nosaltres dos així i la resta de turistes que hi havia, que clar, febrer, Praga, turistes pocs, que estaven com nosaltres. Del pal, hòstia, mira quin sostre més maco, sí. Faré una foto. I la gent allà, a més, era com el dia després de l'estrena, és a dir, era una actuació així xula, i... Bueno, no va estar malament, però tampoc va estar del tot bé. Igual és que tenien ressaca. De l'estrena, no? De l'estrena. Ja, podria ser. Però bé, en qualsevol cas, ja no sé de què estàvem parlant. Si no sabeu de què... O sigui, l'àrea de Turandot és aquesta, la poso molt breument. Val. Que fa així. Bueno, no fa així perquè el ratolí no vol clicar, no? Bé, és que aquest ratolí... Mira, escalf. Em sembla ratolí. Que li regalaré a l'Albert per l'Amic Invisible un ratolí. Feu Amic Invisible, no m'ho heu dit? No, què collons hem de fer-ne? Bueno. A més, ja és com tard, no, per fer l'Amic Invisible. Bueno, hi ha gent que fa l'Amic Invisible al febrer. Turandot, l'àrea 3, el Nessun Dorna, mira, sona... Cago un Déu, un satan i les putes... Sona així. Ojo que bé, Se viene. Això és molt èpic. Això és de gallina de piel. Això, pell de gallina, Això és pell de gallina de veritat, i això no és pel fred. No, això és... Hòstia, mola molt. I el senyor allà... Vinxerà! I tu dius, home... Ganes ni posa. No, hi posa voluntat, No és allò que diguis, és que mira, ja no és l'estrena, ja no hi ha la crítica, ja passo de tot. El senyor ganes ni posava. Però clar, nosaltres anàvem esperant-nos al Pavarotti i ens vam trobar un senyor que era el Pavarotti. I clar... I il·lusió no ens va fer. No, però mira, també va estar. L'escenografia era maca. Era molt guai, aquella escenografia. De cop i volta estem en un programa d'òpera. Sí, mira. Mira, Radio Freestyle. Ei, escalf. Com hem arribat a parlar d'òpera? No ho sé. No ho sabem. No sabem perquè estàvem parlant de gent que disparava a la mina. Bueno, sí, no, però estàvem parlant de gent que disparava a la mina perquè estàvem parlant de que aquestes vacances hem treballat. És veritat. Molt bé. Fent de representants dels Reis Mags. Mags d'Orient. Reis d'Orient. Aquests. Ara sí. Què et sembla si fem un molt petit interludi? Posaré una cançoneta allò de 5 segundets i anem al tema, un altre tema del que vull parlar, que és el Capitoli als Estats Units. Vinga, som-hi. Nen, sí que és llarga aquesta intro, sí, no? Sí, Va, arrenca. All right. Molt bé. Doncs Capitoli Estats Units. Posar aquesta música que és així com de motivar-se per una cosa divertida, per vinga, va, anem a preparar la invasió al Capitoli. Sona com una mica sitcom dels 90 o els 2000, això gairebé. Sí, una mica sí. Jo primer vull fer una abraçada virtual al Joaquim. Sí? El Joaquim que ha vingut alguna vegada al programa, que és el noi que fa amb nosaltres els calaixos de sastre. Que ell aquest Nadal ha treballat a Catalunya Ràdio. Una oportunitat que ha tingut arran de venir a fer de col·laborador al Tutira. Ho sabem. De res, Joaquim, de res. Res més allunyat de la realitat. El cas és que l'Arnau no ha fotut res. Home. El Joaquim ha anat a treballar a Catalunya Ràdio. I a Catalunya Ràdio a treballar només els dies festius i li van dir el dia 6, la tarda de Reis, et posarem a Internacional, que no passa mai res. I el Joaquim, nosaltres el dia 31 ens vam veure a les campanades i tal, i diu, hòstia, estic molt content perquè m'han posat el dia 6 i com que és festiu cobraré extra, però m'han posat Internacional i el dia 6 no passa res. Perquè el dia 6 les úniques coses que passen és que aquí
fan reportatges de nens que obren regals i no sé què, no sé quantos, però internacional mai passa res el dia 6, perquè això fora d'Espanya no es celebra. I a les 6 de la tarda rebem tots un missatge que posa Stongsend, perquè just el dia 6 molta penya va decidir anar als Estats Units a liar-la molt fort al Capitoli. I des d'aquí, Joaquim, et dediquem una bonica abraçada i espero que et recuperis d'aquest moment tan difícil que estàs visquent. També és veritat que el Joaquim no li ha anat gaire a la vida. No, però el Joaquim es pensava... Ho estem plantejant una mica en uns termes de psicosi col·lectiva que el Joaquim no va patir en primera pell. No dic que no hi fossin, dic que el Joaquim no els va patir. El Joaquim esperava una tarda chill a Catalunya Ràdio. Sí, us informa Joaquim Albalate a les 5 de la tarda. No ha passat res, vinga, fins aquí el butlletí. Esperava això i de cop i volta connectem en directe amb no sé qui. I tu, home, fiera, calma't. L'han liat molt fort als Estats Units, l'han liat molt fort. Bueno, podríem portar, quan acabi tota aquesta merda, podríem portar l'Adrià que ens ho expliqui bé. Sí, podríem fer-ho perfectament. L'Adrià en sap d'això, diguem-ne. Sí, l'Adrià domina. Jo una de les coses que volia mencionar d'això és que hi ha hagut un senyor. Sí? Ara tornaré a ser molt inconcret perquè no ho sé del tot, però duia un tàser guardat a la pistola. Sí. No he fet bé aquesta frase. Duia un tàser guardat a la butxaca dels pantalons. Exacte, no pots guardar un tàser en una pistola, perquè un tàser és una pistola. Exacte. Doncs duia un tàser guardat a la butxaca dels pantalons. Un tàser és una pistola d'aquestes elèctriques. Exacte. És tan agradable. Bueno, no ho sé, a mi per sort no... No, a mi tampoc m'han tasarejat. No m'han disparat un tàser, però jo he fotut un dit a l'enxufe i pica, No voluntàriament. Com? Per què? A casa meva, per Nadal muntem uns passabrets molt monos en caixes. Sí? Que van enxufats a la llum. Sí? Perquè dintre porten una bombateta i així el naixement està il·luminat. Ah, clar, això és molt maco. És que siguem unes persones aquí molt catòliques, molt... No. Però mira, fa Nadal. Jo et conec a tu i conec a uns pares i allò que dius, hosti, són gent catòlica, que sí, el Jordi... practicants del cagar, tu. Sí, paneixen la taula cada dia. Mira, no parlaré d'això. El cas és que l'endoll que havia de ficar estava com darrere a l'entrada de casa nostra i a la caixa núvia. Com? A l'entrada de casa nostra i a la caixa de núvia. Què és la caixa de núvia? La caixa de núvia, tio, Arnau. Una caixa de núvia és una mena de... És que no m'he casat mai, jo, saps? Bueno, clar, i si et casessis ara tampoc la tindries perquè és com del segle XVIII. Ah. Però és un bagul molt gros on hi havia el que en castellà se'n deia l'ajuar, que en català se'n diu... Sí. Ho sé, com se'n diu, però ara no em surt. Bé, és igual. Bueno, on hi havia això i eren roba de llit... El dot? El dot? No, això és una quantitat de diners que havien de pagar per casar-se amb algú, em sembla. Roba de llit, hi havia tovalloles i coses i d'allò. I tot això estava com en una caixa i llavors quan la núvia se n'anava a viure amb el núvia, la núvia portava la caixa de núvia amb la núvia. M'explico? Sí. Doncs això, nosaltres tenim la caixa núvia de la meva besàvia, crec, o no. El cas és que és allà. O una caixa de núvia que hi havia un dia al carrer. Mira, no, és de la família. És que abans la meva família tenien pasta, ara ja no. Però va haver-hi un moment cap al segle XIX, no, 18, potser, que hi havia una mica de pastor rufins. I la caixa núvia és molt maca, és molt xula, no? I jo havia d'endollar a darrere. I no ho vaig veure, i l'endoll aquell era una mica precari, i em vaig enrampar molt fort al braç. I, hòstia, enrampa del cagar. Llavors jo crec que un tàser... Deu enrampar més. I tot això ve perquè no m'han portat un tàser als pantalons. Sí, una cosa molt yanqui de fer. De fet, si fos yanqui no seria un tàser, seria una pistola d'aquestes de... Pum! De les de la mina. I quan van a despenjar un retrato presidencial, que no se'n diu retrato... Es diu retrat. Exacte. És que parlo en català d'antes, no? Van a despenjar un retrat presidencial i es va disparar als testicles amb el tàser. Molt bé. I es va electrocutar els ous. Molt bé. Va tenir un infart. Sí. I ara ja no està viu. Hòstia. Ei, què li hem de dir a aquest senyor? Haver estudiat. Bueno, jo anava a dir escalf. No, aquest senyor és massa imbècil per dir-li escalf. Jo penso que a mi no m'agrada que la gent mori. Però si tu mors perquè ets mig imbècil... Mira tu, Darwin en alguna cosa devia tenir raó. No sé si s'ha mort o no. Crec que sí, però no estic segur. Imagina't la reunió de família després. Tu que s'ha mort el Pepe. Sí, com s'ha mort? Bueno, es va disparar es va electrocutar els ous. Home, no fotem. De què va morir el papa?
no era gaire llest. Va anar al Capitoli i va dir aquest quadre m'agrada i es va rampar els ous, va tenir un infart i la va palmar. Bueno, Quina història de merda. com el senyor aquell que se'l veu allà com superfeliç enduent-se en un plinth en anglès. un altell, altell no, un altell no, un atril. Clinton, un atril, faristol. Faristol. Pam! Gràcies. All right, mira, t'aplaudiré. Gràcies. Prou! Cago en D, para! Hòstia, David! No! Gràcies, estimat públic. Ara. Jo crec que si a la primera ho haguessis deixat acabar... Haguéssim acabat abans. Sí. Raro és que no ens donguin un ondes. Seguim. Total, que això, el senyor enduent-se en un faristol, que se'l veu allà supercontent, com un nen per Reis. Sí. Doncs Bueno, era el dia de Reis. Era el dia de Reis. Ja ho té, això. Ja ho té. Que està a la trena ja. Sí? Sí, perquè clar, era molt llest, anava sense mascareta, sí, fes-me fotos, aquí estic. Sí. I bueno... I el senyor De les banyes, Sí, que anava amb la cara pintada i el tors nu, que pensa, senyor, que ja no vivim al segle XI a Northúmbria, que a més vostè amb lo pringat que és segur que seria dels monjos que els maten per robar-los un calze d'or. No seria pas un viking, no vagi de flipat perquè no ho és. T'he explicat la història de la primera invasió vikinga d'Anglaterra? No. Hòstia, em fa molta gràcia. El senyor de les banyes sí. i el tors i la cara, tot això també està a la presó. Aquest tio no era d'una secta que se'n deia Canon? El QAnon, sí, que diuen que els Clinton, els Obama són pederastes, satànics i reptilians, no sé quina moguda per l'estil. Aviam, reptilians crec que no. No. Perquè els reptilians no existeixen. Que tu sàpigues. Perquè això és el que el govern vol que tu et pensis, Jordi. No crec en Déu. S'ha acabat la música i tot, eh? S'ha posat trista. S'ha acabat la música i tot quan jo he dit això. No crec en Déu, perquè no l'he vist mai. No crec en els reptilians, perquè tampoc els he vist mai. Bueno. I si... No tinc aquest dogmatisme cap als reptilians, sí, no? Ara, el de pedòfils, és cert que hi ha molta gent a les altes esferes que diguem-ne que els agraden als nens una mica massa. Una mica massa. I no estem parlant només de l'església, eh? No, que també, però... Que també. Però no només. I això nosaltres ho sabem perquè ho hem llegit a internet. I a internet? I a internet no hi ha res més que la veritat. Exacte. Veiessis les cadenes de WhatsApp que fot córrer la meva àvia, xaval. Ja té WhatsApp? Ja té WhatsApp. La que tu coneixes, no, l'altra. I fa córrer cadenes aquestes? Sí, ara te'n busco. Mira, mentre en busques una, t'explico què va passar amb els vikings entrant a Anglaterra. Vinga, ja n'he trobat, però acaba de... No, pues fola. Van a empezar a circular un vídeo por WhatsApp que muestra cómo se está aplanando la curva de COVID-19 en Argentina. El archivo se llama Argentina lo está logrando. No lo abras ni lo veas. Te hackea el teléfono en 10 segundos y no se puede detener de ninguna manera. Pásale el dato a tus familiares y amigos. Ahora también lo dijeron en CNN. Difundirlo. Difundirlo. I aquesta és de les bones. A mi el meu pare a vegades m'envia whatsapps que li envien el meu pare és pessebrista, fa pessebres de Terrassa, i el grup dels pessebristes són tot gent grandeta. Fixa't que el meu pare és dels joves i té 70 anyots, doncs, i li envien whatsapps d'aquests i me'ls reenvia a mi i em fa gràcia perquè em diu has vist això que t'he passat? I jo m'ho miro i dic, això és un meme, però com de l'any 2012. Que a més ha estat reenviat tantes vegades que té com 3 píxels. Sí, però bueno. És el Sant Valentín. Exacte, merdes aquestes. Feliç dia dels enamorats. O sigui que aquest dia dels enamorats, que és una festa que no fem perquè aquí, Sant Jordi, hi ha eleccions. Sí, bueno. O no. Això ja en parlarem aviat. Les eleccions de Schrödinger. Hem de parlar de moltes coses, Ens presenta un 2021 carregadet. Jo estic content perquè a Terrassa hem aconseguit que els feixistes, els neofeixistes de la FNC, no poguessin recollir avals, perquè d'una forma tolerant els hi vam anar a dir que no eren benvinguts a Terrassa. Molt bé. Ells van dir que era amb violència i amenaces i no és veritat. Molt bé. Els hi vam dir, sou uns feixistes. Fascistes! No està bé això que feu, foteu al camp. I després potser alguna persona va dir ho rebentarem al cap. Però jo crec que això no és del tot veritat. No. Estic parlant sense saber. No hi era, però és veritat que van aconseguir que
que fotessin el camp, i això és una cosa que m'agrada. Queden 10 minuts de programa. Només? Sí. Se'n passa curt, Volíem parlar de les nostres cançons de Spotify. Sí. I no ho farem, perquè tenim 10 minuts. Sí. Vull explicar-te el dels vikings. Vale. És que és una tonteria, però a mi va fer molta gràcia. És que et podria explicar moltes coses molt gracioses. Primer, els vikings van arribar l'any 711 a Anglaterra. Val. I van desembarcar a la costa est d'Anglaterra. Sí. Vale? I van desembarcar a prop d'un monestir. I el monestir aquest es pensava que els vaixells aquests eren de mercants. I, hòstia, se'n va un senyor allà a la platja, tu, que hi ha uns barcos que estan venint aquí, no sé què fem? I el senyor del monestir va dir, si són mercaders, anem a oferir-los les nostres riqueses per veure que som un poble generós i que poden comerciar amb nosaltres fàcilment. I van agafar un cofre, el van omplir de coses valuoses, d'or i de merdes aquestes, i van baixar a la platja. I van baixar els vikings i el bon joquet va dir, us hem portat això, i els vikings, gràcies, li va clavar la destral al cap, va violar tota la població i el senyor es va quedar allà, bueno, amb el cofre a dintre el barco, a anar a un altre lloc. I això està documentat en un llibre que se'n diu The Anglo-Saxon Chronicle, que va escriure un monjo benedictí, em sembla, o no, que es deia Bede, al segle XIII. Clar, però igual tampoc no va anar del tot així, perquè aquest senyor tampoc no hi era. Bueno, no, però és el més proper del que ha passat. I una altra cosa que també surt de l'Anglo-Saxon Chronicle és que a Anglaterra va haver-hi un rei tan gordo que li van haver de fer el taüt a mida, i tot i fer-li el taüt a mida, quan el van tapar, de lo gordo que estava, va rebentar per sota a l'home, el van tornar a fotre el taüt, van reforçar el sota, i llavors, com que els morts, quan moren, deixen anar gas, va rebentar el sobre del taüt després. I després ja sí que el van tapar tot bé i el van fotre sota terra, però que l'home va rebentar el taüt 3 vegades. O sigui, primer li van haver de fer mida, va rebentar per sota i va rebentar per sobre. Llavors són 2 vegades. Sí, sí. Es nota que ets de lletres perquè això de comptar... No, comptar no ho porto gens bé. I en principi, mira, dos merdes d'aquestes que fan una mica de rissis. A mi em fa bastant més gràcia el del rei gordo. Bueno, hi ha un altre rei a Anglaterra que... Això es va tallar a Hastings, any 1066. Ha mort el rei, qui és el pròxim rei? I hi han 4 tios que volen ser reis. Bueno. Què fas en aquests casos? Els Pets ja tenien una cançó per això, també. Sí. Què fas en aquests casos? Dialogar? No, una guerra, com ha de ser? I es veu que un rei d'aquests se'n va anar a França, un d'aquests... o sigui, el que venia de França era Guillem el Normand, que és el que va acabar guanyant. Spoiler! Però un dels seus que van allà a França se'n va anar amb el seu, com escudero, a avisar-lo, de plan, passa tal cosa. I el va avisar i el tio va dir, vés tirant, que jo ara vinc. I l'escudero va veure que el rei se'n va anar a veure el riu, i el rei no, el que havia anat a avisar a Guillem el Normand. I li va fotre una hòstia del 15 al cap, el va deixar sec allà, i li va robar la roba i se la va posar ell. Com? O sigui, van anar a un missatger... Tu, Guillem, que s'està liant tots a Anglaterra, vine. Vine, puja, que hi ha una guerra i que si guanyes ets rei d'Anglaterra. El tio que va... Ell, bon negoci. El tio que va anar-lo a avisar portava un escudero. Vale, això és el que no m'havia quedat clar. I quan el tio ja havia avisat a Guillem que tornava a anar cap a Anglaterra, l'escudero li va fotre una hòstia al cap i el va deixar sec. I el va deixar allà podrint-se el riu i li va robar la roba. Què passa? Que l'escuder no estava ben alimentat. I aquest senyor era molt gras, també. I la roba li anava molt baldera. Però què no ho veu, la gent, això? Bueno, estem al segle XI. I un home li va dir, d'on has tret aquesta roba? I ell, no, me l'he comprat. I l'home li va dir, però aquesta roba et va molt grossa. I ell, sí, bueno, però bueno, és que m'agrada anar així. I llavors van trobar... Era del gueto. Era del gueto. Van trobar el cadàver del tio que havia matat. I va dir, home, pot ser que aquesta roba sigui d'aquest tio i tu l'hagis matat. I el tio va dir, no, jo no l'he matat. Sí que l'has matat, i el van matar amb ell també. Ah, bueno. I ja està. I Guillem va guanyar la guerra. I això no sé per què t'ho explicava. Bueno, perquè m'estaves explicant merdes divertides d'això. Sí. Mira, ja està. Bueno. Si vols un dia me'n busco algun altre. Vale. D'una noia que venia músculs i quan et donava el musclo, o sigui, venia músculs a la penya, però també era assassina. Tenia com 2 feines. Ah, clar, perquè els músculs sols no arribaven al final de mes. Que de fet, a Joc de Trons hi ha una escena en què l'Arya Stark ven cockles, que mata un tio clavant-li un ganivet a l'ull, que és una cosa única. Sí. Doncs està inspirat en aquesta tia.
molt bé, no? Que va dir, resulta que vinc aquí a portar-te uns musclos, vols un musclet? Sí, molt bé, aguanta'm aquest punyal entre les costelles que has mort. I ja està, i això passava. I hi havia molta gent que contractava la noia aquesta, que es deia Mary, per matar penya. Perquè ningú sospitava d'una senyora que venia musclos. Home, però el moment en què ets un assassí sou famós. Bueno, va ser famós a posteriori. Ah, vale. És com... Claro. Perquè anava a dir, home, si ets un assassí sou famós. No. És que no estàs fent bé la El teu negoci no acaba de funcionar, Igual és que venia musclos perquè amb l'assassina sou no arribava a final. No es guanyava la vida, no? No, sí. És que aquí potser hem tret conclusions precipitades. Pot ser. No hi érem per saber-ho. No. Ah, Bueno, mira. molt bé, tu. M'escalf. Sí. Tenim un guió que ens hem patat d'una manera tan extrema. És a dir, crec que és la vegada que més hem passat del guió de tot el tu tira. Sí, sens dubte. Però incloent-hi fins i tot els dies de YouTube. Sí, els dies de YouTube, com a mínim, seguíem coses. Ara ja queden 2 minuts i mig de programa i jo ja m'he buidat, jo ja no sé què dir. Bueno, jo una mica també, la veritat. Vols que posi marxes militars? No. Bueno, fa com a cop d'estat. Ja, però no són pas el Donald Trump. Una cosa. Digue'm. Que quan hem començat a parlar del Capitoli ho volia dir. Digues. És a dir, ara diuen que li volen fer un impeachment al Donald Trump per fer-lo fora. Bullshit. Val, d'acord, però és que d'aquí una setmana justa el Joe Biden jurarà el càrrec. Correcte. Per tant, això és procrastinar a nivell extrem, fotre fora el Donald Trump ara. És anar tard, no? És a dir, fot-el fora fot 2 anys. Bueno, ja ho van intentar. Bueno, doncs fes-ho ben fet. Intenta-ho més. Intenta-ho millor. Un dia estava tocant la bateria i una senyora em veia i em diu «Toca Asturias, patria querida». I li vaig dir «No puedo, és una bateria». I ell em va dir «Pues aprende». Pues lo mateix als Estats Units. Hem intentat fer un impeachment, no ha sortit bé. Pues aprende. És que aviam, és que fer-lo fora ara ja no et ve d'aquí. Bueno, però estan fent l'impeachment perquè no es pugui tornar a presentar. Bueno, pues no sé. Pues saps de quina forma no es tornarà a presentar, oi? Amb una pastilleta de plom via intracranial. Aquí, al mig d'allò. En el fons tu i jo som gent pacífica. Molt, molt pacífica. No, parlant seriosament, o sigui... No ens hem pagat mai amb ningú. No, i si hi ha fregaus, si no l'he creat jo, diguem-ne... Si no l'heu creat tu i la teva embriaguesa... Bueno, un dia explicaré 2 fregaus que he creat. Un per cridar puta Espanya a Galícia, que aquest es veu que va haver-hi gent que no li va sentar del tot bé, no sé per què, i l'altre és un cas a part del qual estic profundament avergonyit i em dona molt cringe, per tant no el comentarem. Però som gent que no som de liar-la i som superpacífics i jo, quan hi ha violència, defujo la violència. És a dir, crec que la violència és l'últim recurs dels incompetents, no? Ara, metafòricament parlant, disparar-li el front a Donald Trump a muerte. A tope. I aquesta és la imatge que vull que us quedeu per acabar el programa d'avui. El Donald Trump amb un foradet al mig del front. Queden 20 segons. Van intentar fer l'impeachment a les midterm, quan lo dels russos, i no els hi va sortir bé, i ara ho tornaran a intentar, i saps què passarà? Que no els hi sortirà bé. Soc analista polític? No, però feu-me cas. Ficat a la taula per reafirmar. Tornaré a fer-ho. Veurem què passa la setmana que ve. Veurem què passa la setmana següent. I fins aquí el programa d'avui. Un programa que ha passat molt ràpid. Sí, perquè només hem fet que dir tonteries. Com sempre, però més. Com sempre. Us deixarem el link de Manrússia a la descripció i ens veiem la setmana que ve en un programa que encara no sabem de què anirà. No. Apa, gràcies a tots per haver-nos escoltat i ens veiem, sens dubte, la setmana que ve. Adeu, una abraçada, estigueu hidratats. Suau, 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 tabarí. Voleu anar aquesta nit. Trobo a faltar la victòria, deia consciència. No veurem